Avui, a la nit dels savis, parlarem del Consell Municipal de la Gent Gran de Terrassa. Aquest consell participatiu, un consell on detectar aquests problemes, aquestes situacions, on poder millorar. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. El Consell Municipal de la Gent Gran és un òrgan consultiu i de participació sectorial de l'Ajuntament de Terrassa per a aquelles qüestions referides a l'àmbit de la gent gran. Va néixer de la mà de Serveis Socials l'any 1996. Després va passar a Participació Ciutadana i el gener de 2001 a Promoció de la Gent Gran amb la creació d'aquest servei. L'any passat es va constituir el nou Consell on 37 persones formen part del nou fòrum. Algunes de les finalitats del Consell són la millora del benestar i la qualitat de vida de la gent gran, la contribució en la promoció de les condicions per al lliure desenvolupament i la igualtat de les persones grans. Doncs per parlar del tema avui aquí a la nit dels savis ens acompanya la Rosa Maria Rivera, que és la regidora de gent gran i tinent alcalde de l'àrea de drets socials i serveis a les persones. També el Pepe Ruiz, que és el president de l'Associació Gent Gran del Districte 2 de Terrassa, el Joan Graner, de Comissions Obreres i també de la Federació Pensionistes i Jubilats, i la senyora Magda Aguilar, que és la presidenta del Club de Gent Gran de Can Palet. Avui les persones que ens acompanyen també venen del Club de Gent Gran de Can Palet, Club de Jubilats i Pensionistes de Can Parellada i membres també de Comissions Obreres. Per parlar del tema, com dèiem, ens acompanya la regidora. El que ens agradaria, primer de tot, ho hem comentat, és un òrgan consultiu, participatiu, però quin és el funcionament, Rosa Maria, d'aquest Consell? Bé, el funcionament és com qualsevol Consell que actualment està format i s'han format, que té un clar objectiu, o tenen un clar objectiu, que és que cada vegada siguin uns consells més heterogenis, on la participació ciutadana sigui cada vegada més àmplia, no? Aleshores, en aquest consell concret, després de que es va aprovar l'any 96, va passar per un altre canvi estatutari, fins que l'any 2012 es va regular el que avui ens ocupa i ens planeja i és amb el que estem treballant, no? En aquest cas té un consell, el consell té un plenari que és on es decideixen a grans trets les línies a seguir, existeix la presidència, naturalment, unes vicepresidències, i el que a mi em sembla molt interessant és els grups de treball. Grups de treball que ens permeten veure les diferents activitats, les diferents línies d'actuació que tenen cadascú d'ells, no? A mi hi ha una cosa que em va sorprendre quan vaig entrar en el primer plenari, no? És que hi ha com dos tipus de sensibilitats. Una que seria més, podríem dir, política, de caire social, reivindicativa, i una altra més lúdica, més assistencial, més de veure que hi han treballat molts anys i que el que tenen ganes és de disfrutar, no? Això és el que em va sorprendre més d'aquest plenari, i que, bueno, que conviuen i que el que fem, doncs, és treballar perquè tal que els temes que puguin tenir, que els hi preocupa, els puguem tractar aquí, en aquest Consell. En aquest Consell, com dius, de tractar aquests problemes, aquestes situacions, però clar, aquí tenen un pes molt important en el que serien les entitats i les associacions, clar, no, Rosa Maria? Clar, clar. Són vitals. Són vitals, vull dir, a veure, un Consell sense les entitats no tindrien sentit, no? Està format, doncs, per entitats de la gent gran, alguns des d'aquí avui estem aquí representades, hi ha la part també de representació política, amb representants de cadascú, i com no, doncs, representants, en aquest cas sindicals, que avui tenim, doncs, una mostra, no? Ara en parlarem justament en el vídeo, estàvem comentant que l'any passat, doncs, que es va tornar a formar aquest Consell, 37 persones, però a més, amb els 30 anys d'història, és que hi ha més participació. Això vol dir que és una bona notícia que hi hagi més participació, Rosa Maria? Bueno, és una bona notícia i alhora vol dir que hi ha també una qüestió generacional en la ciutat, no? Que tenim una ciutat, malauradament, un xic envellida, i que, per tant, hem de donar resposta com a municipi a les necessitats que aquests ciutadans i ciutadanes, doncs, necessiten, i estem aquí per treballar-hi. Clar, el PP, doncs, hi treballa des de fa temps també amb aquest Consell. Vosaltres, quin pes creus que tenen o haurien de tenir les associacions, entitats referent a gent gran dintre del Consell? Bé, doncs jo crec que el Consell, si té una utilitat, és que precisament la veu de les entitats, doncs, se sentin, no? I que això sigui eficaç, no? I la veritat és que hi ha una crítica, doncs, que és extensiva
amb molts organismes que prepara no aquest ajuntament, sinó molts altres, que, bueno, que aparentment la forma és de dir que estan presents allà, però a l'hora de la veritat, a la pràctica, doncs, bueno, és cada 3 mesos, són 2 hores, hi ha a vegades informacions que no tenen res a veure amb la inquietud, amb els problemes que tu vius, que nosaltres vivim contínuament cada dia a les nostres entitats, allà amb el barri, amb el casal, i que després vas allí, s'acaba i dius, bueno, realment què hem fet? I això s'ha de canviar molt, i llavors demanem, doncs, això, que els responsables, que estigueu, que ens escolteu, no? Que ens escolteu, sí, sí, realment els problemes, perquè a vegades us veiem massa allunyat, i em penso que a nivell polític, doncs, tens moltes responsabilitats, i nosaltres, de part de la gent gran del casal, ens agradaria que estiguessis per nosaltres. I, per exemple, el nostre casal encara no has vingut. I això és tota una la raó, realitat. Pepe. És una realitat que volem, no?, que hi hagi aquest contacte. És una realitat, ja estic d'acord, no? Sí, sí. I que a vegades és això, per l'estructura, és tinent d'alcalde, de 3 o 4 regidors, portes educació, portes la gent gran, i nosaltres no és per res, però pensem que és un col·lectiu molt important per la quantitat de persones que hi són, pels problemes que tenim, perquè nosaltres, doncs, a la nostra edat volem, doncs, viure amb dignitat perquè ens ho mereixem, i veiem que n'hi ha molts problemes. I llavors volem que aquest contacte, doncs, potser hauríem de canviar bueno, la forma, la participació, no sé com, l'hem de trobar entre tots perquè això sigui realment eficaç, perquè penso que no acaba de fer. Home, jo crec que, Pepe, que estàs sent de president de l'associació i estàs reclamant els teus drets als regidors, i segur que la Rosa Maria buscarà un foret a l'agenda com pugui per poder visitar. No només això, sinó que, bueno, m'agradaria contestar-li, si puc. Sí, home, sí. I tant, només faltaria. Naturalment, a veure, tinc una agenda, com tots els regidors, densa, i el que sí estem fent sistemàticament, hi ha una programació de visites en tots els centres. N'hi ha alguns que els he visitat, altres encara en queden pendents, igual que les escoles. Són 31 escoles que les estic visitant també amb les corresponents direccions, les diferents AMPAs també les estem visitant, visites del dia a dia. Per tant, bueno, a poc, la meva idea és que d'aquí a final de curs, quan dic curs és un curs escolar, pugui, doncs, donar cabuda a les poques associacions que encara em queden per visitar. I em sap greu que una d'elles sigui la vostra. Que sigui la nostra. Però bueno, ja ho solucionarem. Per això ha anat bé venir a la nit del savi, doncs, perquè el president fa la seva reclamació i la regidora dona la seva resposta. I sí que és cert el que deia també en Pepe, que no... Per això estem, per escoltar. No, clar que sí. També, com deia en Pepe Ruiz, que ens coneixem de fa molts anys, sí, també val a dir, el darrer Consell, no, hi havia una sol·licitud, una demanda històrica, va donar la sensació de que necessitaven que les reunions fossin sovintejades, és a dir, que en lloc de cada... Amb més periodicitat. Per tant, ho estem estudiant i espero que això es pugui solucionar. O bé siguin més sovint, o bé tenint, doncs, en aquest cas, uns grups de treball que puguin més treballar àgils, no? Més àgils, clar, i que puguin donar informació. Clar. Estem mirant la manera d'executar-ho. Clar, l'important d'això, el conseller, és això, no? Detectar quines són les problemàtiques per buscar aquestes solucions. Joan, des de Comissions Obreres, com valoreu estar dintre d'aquest Consell? Bueno, sens dubte que positivament, però també afegint-me al que deia company, pensem que una reunió trimestral és poquet. Són molts els problemes a tractar i hi ha una feina impressionant, i és difícil canalitzar això i fer-ho efectiu amb aquestes poques reunions. Jo, com a Comissions, crec que hi tenim una crítica, i seria la de que gairebé totes les reunions surten temes de tipus lúdic, que és absolutament necessari per tothom, doncs, tenir aquest espai, i tema cultural, que és fotografia, poesia, etcètera, etcètera, no? Però hi ha coses que penso que ens afecten molt directament i els toquem poc. Em preocupa molt, o ens preocupa molt com a Comissions, evidentment, com a sindicat, que a vegades, quan algú fa algun tipus d'intervenció en què surt la paraula política, veig companys que s'aixequen, no, política aquí no... Hosti, perdona, però és que... Tot el que estem discutint aquí és política, i si no ens agrada la política, vulguem que no, depenem d'ella. Segons la política que ens facin, nosaltres estarem millor o pitjor, no? Això és clau. Llavors, dius, ostres,
Si poguéssim fer un tipus de feina que intentar ajudar a comprendre la gent que la política és important i que l'hem de criticar, que ens faci falta criticar-la, evidentment, perquè defectes n'hi ha, però això no vol dir que no sigui molt important, no? I una altra cosa seria que, bueno, al parlar del tema lúdic, no? Penso que hi ha temes com el tema de les pensions. Ara en parlem, això, Joan, sí? Perquè és important. Va. Un és el tema lúdic, com deies, sí, que és important parlar-ne, sí, i l'altre, sí, les problemàtiques. Però m'agradaria la Magda, sí, ja que ha vingut, que també pugui explicar. Vosaltres, com la vostra associació, el vostre club de Can Palet, feu una bona valoració d'estar dintre del Consell. Sí. Nosaltres ja fa molts anys que estem a dins del Consell, des de que participació, vull dir, portem uns quants anys dins del Consell. És favorable, vull dir, llavors hi ha dins del Consell unes taules de treball que també és molt beneficiós. Doncs abans hi ha persones que es dediquen a una taula o una altra i llavors és un grup de treball que també és molt important, no? I jo penso que això té també la seva importància. Clar. Perquè, esclar, no solament és el Consell, els consellers que anem i traslladem unes inquietuds o unes mancances, que és normal que les tenim, i és allà el nostre, el fort més indicat a dir-ho, no? Pues primer perquè està la regidora i segons pues perquè surt en acte i això queda registrat, no? Llavors nosaltres som la veu del nostre barri, de la nostra gent. I la veu, ara que dius això de la veu del barri, agafant una mica el que diu el Joan, quins són els problemes actuals que potser detecteu més que té la gent gran a la pròpia ciutat? Estava dient una mica el Joan, no sé si el tema de les pensions... És que són molts, eh? Faríem una llista molt llarga. Rosa Maria, comenta alguns, aviam. Són molts, variats, i he de dir també una cosa a favor d'aquest Consell, i és que els membres que en formen part són molt exigents. Sí? Sí, sou exigents. I a mi em sembla molt positiu aquesta exigència. Exigència que fa que la política municipal que desenvolupem també sigui exigent i intentem doncs estar al dia juntament amb vosaltres. Quines són aquelles exigències que ens pertoquen? Doncs, bueno, tal com heu dit vosaltres, pensions. Sí? Què hem de fer perquè les pensions puguin ser millorades? Clar, automàticament ens trobem amb un problema que és supramunicipal. Sí, clar, Vull dir, hi ha activitats o posicionaments que realment són nostres i en aquest cas el de les pensions no ho és. Per tant, hem de fer polítiques, diguem-ne, pal·liatives... Perdona, però hi podem incidir, eh? Podem incidir. Per això és el que anava a dir, que en aquesta incidència. La meva idea era retornar en el comitè de crisi, que en el seu moment es va fer fa uns anys, i que ja el tenim convocat per aquí, d'aquí en breu, començar-lo doncs a treballar i donar solucions en aquests apartats, en aquestes problemàtiques incisives i que us afecten, no? Perquè els avis us heu de fer càrrec dels fills amb unes pensions, però això també té un efecte que ve de retruc anterior, eh? Sí, sí, sí. Com un efecte boomerang, una miqueta, no? De l'efecte crisi, perquè com ho solucionem? Però, per exemple, Rosa Maria, hi ha altres problemes. És veritat, el tema de les pensions, com diu el Joan, des d'aquí políticament i la societat de les entitats poden fer força, no, Joan, per treballar més endavant o on calgui, però llavors ja tenim la soledat no volguda, que n'hem parlat en aquest programa, els desnonaments, que sembla que parlem en coses que hi ha gent que no li afecta, però hi és. Llavors, són problemes reals, no, això, Pepe, també? Sí, bueno, incidint en això de les pensions. Realment és una situació bastant crítica, primer pel col·lectiu, el col·lectiu de la gent gran, ara seran un 20%, a tot Catalunya hi ha 1.500.000, per tant, aquí a Terrassa potser hi ha 30 o 40.000 persones, això és un sector molt nombrós, i que estem fent una feina extraordinària. A les nostres pensions, que moltes són de misèria, i el promís de 900 euros, i bueno, sembla que increïble, quan puja el nivell de vida i tot això, les pensions més aviat, doncs es baixen. Congelades. Amb aquest cobrament de pensions que tenim, abans de l'any 2008, un 8% de pensionistes ajudaven a la família. Ara són el 80%. Sí, és del 8% que ajudant, al 80%. El 80%. Sí. Això què vol dir? Que dintre de la crisi això afecta doncs, els nostres fills, els nostres nets, que molts es van hipotecar, de que no poden pagar el pis, que han de tornar a casa dels pares,
de que hem d'ajudar doncs, els nets a anar a buscar-los allà a l'escola perquè no poden quedar-se, no es pot pagar doncs, el menjador. Sí. I, bueno, i gràcies a la pensió dels pensionistes, doncs, fent una gran feina dintre de la societat. Clar. Per tant, això ho hem de mantenir. Dintre, el que deia, la gent gran necessita un temps per divertir-nos, per la cultura, per l'oci, tot això. Però no podem quedar-nos al marge. Estem jubilats però no acabats. Per tant, encara tenim un paper molt important dintre d'aquesta societat. Clar, per la quantitat de gent i perquè realment els problemes que n'hi ha no anirem. Primer, no estarem a primera fila, però sí que hem de compartir, obrir-nos un casal. No és el racó del savi, allà que estiguin abandonats, que estiguin allí separats, sinó que hem de compartir, hem de viure la realitat que ens envolta. Hem de comprometre's amb els problemes del barri que n'hi ha allà i participar a l'associació de veïns, a les entitats que ens envolta, intergeneracional i problemes comuns. I això ha de ser el paper, i les pensions és fonamental. I aquí jo hi afegiria, per exemple, polítiques que podem fer des de l'administració terrassenca, no? En aquest cas, del propi ajuntament, que és la política de millora dels serveis socials. No? Ahir, justament, en el ple municipal, aprovàvem altra vegada una proposta de resolució, en aquest cas d'una ratificació d'una subvenció, per arranjar les banyeres, que en lloc de les banyeres pues, puguin tenir doncs, el plat de dutxa. El plat de dutxa, correcte. Sí, que pugueu tenir, doncs, en aquest cas, una subvenció per poder canviar aquestes banyeres per plats de dutxa. Aquestes són les polítiques que podem fer a nivell de ciutat. No? Com podem ajudar-vos? Com hem de fer insistència a que els passos els passos de Sebre cada vegada estiguin doncs, molt més adequats per vosaltres, que no hi hagi bonys a la ciutat, que no hi hagin entrebancs, que hi hagi... Aquí entra també la sensibilitat de la gent, no? Per altre cantó, de deixar també... coses a la vorera, Rosa, de sensibilitat a la gent, de no baixar les brosses i deixar-les a la vorera, de no baixar mobles sense trucar. Hi ha moltíssimes coses que incideixen en l'àmbit de la gent gran i no pas de la gent gran, sinó incapacitats que van en cadira de rodes, que a vegades no poden passar doncs perquè els manca doncs això, el trànsit per la vorera. La vorera és pel vianant, no pels mobles. I això tenim mostra a la ciutat que s'està posant fil a l'agulla. No? Hi ha barris molt més, diguéssim, inconscients, no els barris sinó les persones. Molt important, no? Hem de fer aquestes polítiques inclusives, hem de fer el consell, hem de treballar. Anem un moment al carrer, aviam què en pensa la gent de quines són les problemàtiques que pateixen la gent gran. Anem a veure un moment. Sobretot que ens paguin o cobrar el cap de mes, que no ens ho treguin, perquè si no estem llestos, saps què dir? Temes econòmics, bàsicament, i temes de salut. La seguretat, el tema pensions, imagino jo que és el que més els pot preocupar. Més residències, més barates. Això és important. Si hem d'anar a les residències, no podem pagar. A la gent mayor encontrarse bien. Porque tenemos, yo por lo menos tengo mucho dolor, sí, de reuma. ¿Y a ti qué? Yo la salud. La salud, la salud es el principal de todo. Sí, sí, la salud. Pues primer la pensió, jo lo primer, i els serveis socials, quan els avis es queden sols, també qui els cuida, i les residències, que són caríssimes, que no hi poden anar, tots aquests temes són primordials per mi, vaja. Tots aquests temes que estan comentant, vosaltres els viviu a flor de pell, però justament hi ha el dret a l'habitatge que està reconegut en diversos estaments. Fins i tot he anat buscant informació a l'article 25 de la Declaració Universal de Drets Humans de l'any 1948, estem parlant de temps, diu tal qual, prefereixo llegir-ho. Tota persona té dret a un nivell de vida que asseguri per ell i la seva família la salut i el benestar, especialment quan a l'alimentació, vestir, habitatge, assistència mèdica, els serveis socials necessaris, també té dret a la seguretat en cas d'atur, malaltia, incapacitat, viudetat, vellesa o altra manca de mitjans de subsistència, independent de la seva voluntat. Estem parlant d'una Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 48. Sí, sí. Malauradament, cada vegada sembla que anem pitjor. Desnonaments, pobresa energètica... Tot això ho estem vivint, com deia la Rosa, aquí a la ciutat, no? Bueno, és evident que hi ha una crisi, però també és evident que ens estan venent una crisi, no? I que hi ha uns diners, i que els diners, depèn com els distribueixis, les coses podrien ser d'una manera o d'altra. Perquè els diners hi són,
Ara, a on són? On han anat a parar aquests diners, no? Penso que per això m'agradaria tant insistir o incidir en el tema de la informació, de que la gent tingui informació. Nosaltres veiem aquests canals típics de televisor i la premsa que ens informa d'una manera que ens fan creure que les pensions són culpa nostra, perquè si gastem massa, perquè si no sé què i no sé quantos, no? I dius, aviam, els diners on són? Per què no fem una política fiscal més justa? Perquè no té que pagar qui més diners té. Per què hi ha tanta gent que treballa en negre i tants empresaris que contracten en negre? D'aquí no sortirien diners? Mm-hmm. Per què tanta insistència en que ens fem plans de pensions privats? Quins interessos hi ha aquí darrere? Sembla ser que hi ha estudis fets de gent que té plans de pensions privats i en els últims 10-15 anys els hi han anat a zero. Vull dir que no els hi han produït res i alguns inclús hi han perdut. No? A més, dius, si tu ja pagues la teva pensió, pagues els teus impostos, quina necessitat tenim d'anar a pagar una altra cosa? I amb els sous que hi ha, qui es pot pagar una pensió quan en un moment com ara hi ha gent que guanya fins a 3 euros l'hora, feines mal pagades a 3 euros l'hora, etc. No? Gent que te'n vas a una fàbrica i et diuen, aquí fem 8, no fem 8 hores cada dia, en fem 10. Si t'interessa bé, si no, tu mateix. Clar, però això, Joan, sí que és un tema social que afecta a tota la societat, sí. I rep de retruc a la gent gran, no? Però llavors, tu em comentaves que hi ha gent gran que jubila, sí. I ja diu, bueno, ja he acabat de lluitar, sí. Jo he acabat de treballar. No, la gent gran té una llarga vida per endavant, per poder reivindicar, per poder treballar, per poder a l'oci, per poder passar-s'ho bé, i des d'aquí, no sé, també fem un crit, no?, que la gent gran no es jubila de feina, cobrant, però no es jubila d'activitat, no, Pepe? Ni molt menys, no? Jo sempre tinc una expressió que diu estem jubilats però no acabats, no. Evidentment. Clar. I jo la veritat és que tinc una satisfacció personal perquè ara estic més rebel que abans, I més experiència. He viscut en primera persona, ara soc president del casal, de l'associació del casal de la gent gran de Can Anglada fa 3 anys, i precisament aquest casal ho van reivindicar fa anys, l'any 94, que es va inaugurar, precisament que era president de l'associació de veïns de Can Anglada, i que veig ara la utilitat que va tenir aquesta lluita reivindicativa, no?, d'aconseguir que la gent gran del barri, que no tenien res per estar, i això l'hem fet amb molts barris, i hem aconseguit aquest casal. I si no és per la lluita, per la unitat, per la crida que tu feies, i la gent hi participava. I jo faig una crida ara per dir que la societat està mitja adormida. Hem perdut aquest esperit col·laboratiu. Si la societat i les entitats no hi col·laboren, no hi participen, ja podem votar els polítics. Vosaltres tampoc no podríeu fer les coses bé. No. Hem de participar, ens heu de tenir en compte, contínuament, no al cap de 4 anys. Sense la societat civil. I llavors la societat civil, el voluntariat, ha de continuar treballant i insistint per reivindicar tot això que hem aconseguit i que ara, amb aquesta situació tan greu, de crisi econòmica en aquest futur, doncs això l'hem de mantenir. Potser el que ens diuen que estem vivint per sobre dels nostres interessos, d'acord? Uh-huh. Però el que no es pot presentar és que uns cada vegada visquin millor, tinguin més recursos i altres encara menys. Els recursos existeixen. Sí. Els recursos existeixen, es poden cobrar les pensions. Uh-huh. I les pensions nosaltres hem treballat durant tota la nostra vida perquè ara tenim dret. I els que estan treballant ara, després. Doncs llavors, a nivell polític, potser no és un tema de l'Ajuntament, però sí que de bracet hem de treballar conjuntament per dir que busquin tot aquest frau fiscal, que és moltíssim, que busquin aquestes polítiques d'inversió, d'endeutament, de coses que no tenen cap sentit, el que hem dit abans, amb l'AVE, vull dir, una inversió de 40.000 milions que fa el govern i que està fent encara inversió amb 1.000 quilòmetres més, que passa per poble, que són 20 persones de Zamora i que no puja ningú. Que no puja ningú. I això és un deute contínuament que s'està pagant. Si això es reconsidera, no hem de tenir por. No. D'acord? Que potser hem d'ajustar-lo, perquè serem molts. Això és la gran política. Però jo penso que allà, ja per acabar, que hem de fer la primera pausa, hi ha polítics, no vol dir que tots, que generen aquesta por perquè la societat no es mogui, però gràcies a Terrassa, amb aquest Consell, la gent es pot moure, pot participar, i com deies tu, ha d'anar i va de la mà, del bracet. Tant poden ser els polítics, els tècnics, la societat, comissions obreres, les associacions, i sobretot, en aquest cas, que estem parlant del Consell Municipal de la Gent Gran,
que siguin les associacions de gent gran que participin i es moguin i puguin resoldre aquests problemes. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres, que aquí l'olla està que bull. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Continuem després d'aquesta petita pausa. Havíem deixat l'olla que bullia i hem posat més foc perquè no volem que això baixi. Anem al públic. Avui al públic ens acompanyen diferents persones de diferents entitats, però totes relacionades amb la gent gran. Ens anem cap a un company que ve de l'UGT, tenim Comissions Obreres. Aviam que ens diu, Josep, ens vens de l'UGT. Hola. A veure, la teva pregunta, el teu dubte. No, no, el meu dubte, més que dubte, era una explicació també una miqueta més general, vull dir, perquè intentant ser molt concret, la gent gran, des de fa molts anys, és la Maria de tota la societat. Vull dir, quan es parla de que aquí a Terrassa doncs, es pot fer poca cosa, tot està interrelacionat, tot absolutament. Aquest és el Consell Municipal de la Gent Gran. Però hi ha el comarcal, que fa 10 anys que està bloquejat per falta de voluntat política i per falta d'interès de la mateixa gent gran. Hi ha el Consell de la Gent Gran a nivell nacional, que també està precisament per enfrontar tots aquests temes. Llavors, tots aquests estaments són consultius. I Màxim... per què creu, Josep, perdona, que estan aturats o estan bloquejats? Polític, social... Hi ha bàsicament dues raons. Una és el poc interès polític que hi ha, per donar-nos la paraula a la gent gran. La gent gran ja es considera en general, hi ha altres llocs que potser la cosa no passa així, però en general la gent gran ja fa una mica de nosa i per tant se'ls fa poc cas. I una altra cosa... La gent gran ha de reivindicar i ha d'apuntar, com dèiem aquí. En eso estamos, que diuen aquells. En eso estamos. En això estem. I el segon? El segon és l'interès de la gent gran. Correcte. Vull dir, hi ha una sèrie de persones que quan érem joves havíem estat a la primera línia de les reivindicacions i ara continuem estant a la primera línia de les reivindicacions. I heu de seguir-hi. I hem de seguir-hi. Clar. Però llavors el que passa és que hem de trobar la col·laboració del resta de la societat. Societat que està avançant per ser gent gran. Serà gent gran. Que això és el que és el interessant. El camí a recórrer. Llavors el tema principalment és aquest. O sigui, tu veus, com deia una miqueta, el PP deia que tots plegats hem d'anar de bracet. Tant la societat, entitats, gent gran, polítics, tècnics, Comissions Obreres i UGT, per reivindicar i assolir aquests reptes, no? Sí, sí. Els polítics i la societat es bellugarà si nosaltres fem pressió. Suficient perquè es belluguin. La societat fa pressió i el polític gestiona. Seria així. Hauries. Anem a passar micro cap allà. El seu nom... Jo em dic Jordi Navarro i sóc membre de la Federació de Pensionistes i Jubilats d'aquí de la comarca Vallès Occidental. Jo un dels temes que he trobat a faltar a les exposicions que feia els companys que estan a la mesa, incluïda la companya Rosa de l'Ajuntament i responsable dintre de l'àrea aquesta que és tan important, és el tema de la dependència. Vull dir, és un dels temes que sí que abans heu parlat de les jubilacions, de les pensions, etc etc, però un dels fonamentals i que sí té incidència a l'Ajuntament, que depèn de les seves polítiques socials, sí que pot aportar a través d'assistentes socials, a través dels pressupostos propis de l'Ajuntament, que aquí també, vull dir, és, quan dius és que l'Ajuntament potser no té diners o és que el govern potser no té els diners, com deia el meu company Joan, sí que té diners. Falta és com se distribueixen, a partir de com es fa aquesta preselecció. I de vegades a les coses que més necessitem els ciutadans, i en aquest cas els temes de la dependència, els temes de les pensions que m'ho bé deien, és el reparto dels pressupostos dels ajuntaments
fer l'apartat, fer el pressupost, si no idòneo, el que més aproximi a la gent gran, a les necessitats que té aquest municipi. Mm. I per cert que n'hi ha moltes. Correcte. Anem a taula, aviam si la Rosa ens pot contestar una miqueta. Jo sé, Rosa, que és una pregunta complexa, perquè ja ens agradaria arribar a totes aquestes necessitats. És un tema de diners i també qui gestiona aquests diners, perquè no és tan sols a l'Ajuntament de Terrassa, sinó Generalitat i fins i tot l'Estat espanyol, Rosa. Bé, des de l'Ajuntament tenim una política social, en aquest cas, penso que molt present en el territori, on hi destinem molts milers d'euros per tal de donar sortida i recolzament a totes les activitats que es puguin donar en aquest àmbit, no? En aquest cas, el nivell de dependència, el grau de dependència, ve determinat per la Generalitat, naturalment. Sabeu que hi ha tres graus de dependència, l'1, el 2 i el 3, que ells tenen uns complements, en aquest cas, de cada grau, però que realment des de l'Ajuntament s'estan donant uns diners que van adreçats, doncs, a complementar les despeses que puguin ocasionar des del SAT, diverses qüestions, no? En aquest moment, si parlem de números, entraríem ara en un terreny una mica complicat d'explicació. Però la política que seguim des de l'Ajuntament és que puguem donar servei a qualsevol persona que sigui vulnerable, donar-li, doncs, una solució al seu problema. No us quedeu a casa. Si teniu un problema, veniu-nos a veure a nivell dels serveis socials, en aquest cas, i tindrem una solució pel vostre cas. O almenys l'intentarem buscar. Mm-hmm. Quan dic una solució seria en aquest cas, no? Clar. Per exemple, l'altre dia parlàvem de la pobresa energètica, no? Bé, hem obert una oficina, en aquest cas al carrer del carrer Pantà, on, bueno, si necessiteu saber si el que esteu pagant de l'elèctrica realment s'ajusta amb el que esteu gastant, contractat a nivell de potència, veniu i us assessorarem. Us assessorarem si realment això és així. S'ha creat aquesta oficina justament per ajudar no només aquelles persones vulnerables econòmicament, sinó si aquesta gent gran, la gent gran de la ciutat, si teniu algun dubte, algun problema, pugueu venir i us ho explicarem. Perquè també entenc que moltes vegades són factures que són molt difícils de llegir. Si una persona que més o menys hi entén i està al dia, agafes una factura de la llum o de l'aigua, entre el cànon, la potència contractada. És complexa. Justament amb això que deia Rosa Maria, ens hem trobat moltes vegades en aquest programa, que hi ha gent gran que no sap que potser pot pagar menys de telèfon, no sap que hi ha el bono social elèctric i fins i tot no està assabentat d'una sèrie de serveis municipals que és important, no, Magda? Vosaltres ho detecteu a l'associació. Sí, nosaltres el que passa que al tenir el servei social dins el centre cívic tenim molta relació amb ells, no? Amb la Montse, que és assistenta social de la gent gran, i llavors de seguida que estem en alguna cosa, doncs treballem molt conjuntament amb ells, no? Doncs d'aquesta manera sí que és veritat que notem que hi ha també una estafa sobre el llum i la companyia Fecsa, i s'ha de denunciar. Hi ha una estafa? Quina és aquesta estafa? Aquesta estafa l'estan fent... És que ara per saber-ho, perquè jo igual estic estafat i no ho sé. No, sí. Van per les cases amb una tablet i et diuen, escolti'm, vostè em pot portar la factura del llum perquè li farem un descompte, li mirarem si paga més o paga menys, si està adequada i tal. Llavors d'aquí et fan un nou contracte de llum i és una estafa que estan fent sobre la gent gran que amb tota la bona voluntat perquè no cobren lo suficient, i aquí entrem amb la pobresa energètica, i a vegades no saben que hi ha unes subvencions i es poden acollir a una sèrie de bonos, no? I per manca de saber-ho o per manca, bueno, d'ignorància o de no voler, doncs cauen amb l'error i donen la factura, li donen de baixa del llum i aquest interval des de que li donen de baixa li donen d'alta, es queden
Això que estàs dient, Magda, està molt bé que ho diguis, perquè és un programa que hem de reivindicar i hem de denunciar també aquests aspectes. Sempre. La gent que ens està veient des de casa, sobretot la gent gran, que vagi al tanto amb aquesta gent, no? I si detecta aquests casos, com diu la Magda, que vagi a serveis socials i digui i denunciï, perquè no és tan sols que li passi a ella, sinó li pot passar a moltes, moltíssima més persones. Vale? Sí. I això ho hem de reivindicar-ho. No, i s'ha de denunciar perquè precisament jo em van venir a casa, jo vaig trucar a FECSA, directament, sí. Costi el que em costi, i vull denunciar-ho i vull saber si és veritat que ens envien aquesta gent. Em vaig quedar amb el número de la persona que em va venir a fer tal, bueno, amb la picaresca que em vaig quedar tots dos fulls, el que havia omplert i el meu. I llavors sí que tenia una prova... Palpable, clar. Palpable era, de què era. Llavors, esclar, amb la cosa que ells no van poder fer res perquè jo... el meu llum va a nom del meu marit i no podíem fer el canvi, no? Però bueno, això ho hem de reivindicar però i això s'ha de reivindicar sempre. Sempre. Que no donguin factures, que no donguin comptes. Que vagin al tanto, que no obrin la porta qualsevol i que no. Que quan vulguin alguna cosa, que vagin a FECSA, que vagin a la companyia. Que no se n'enfiïn de la gent que truca a la porta. Clar. Justament en això que estàs comentant va bé perquè ara parlem d'alguns projectes de ciutat. La Rosa Maria i els companys ens poden ampliar. Hi ha el projecte Sempre Acompanyats, que fa unes dues setmanes ho vam parlar, que és un projecte que és entre l'obra social de la Caixa, sí. L'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja. És un programa que s'està fent ara de diagnosis, però està donant resultats. I jo des d'aquí vull dir-ho, que hi ha un telèfon gratuït, que és el 900-365-222, el 900-365-222, que és per detectar aquests problemes de solitud no volguda. Llavors, truqueu aquest número o, si no, l'assistenta social del barri i li comenteu i buscarem, intentarem buscar aquestes solucions. Rosa Maria, tenim el Sempre Acompanyats, és un projecte de la ciutat que és molt potent, i també la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. Com ho tenim? Perquè això sí que és un projecte ferm i està a l'OMS ara. És un projecte que està a l'OMS, que s'estan fent una sèrie d'activitats relacionades amb la ciutat amiga de les persones i que tenen, al fons, un punt d'inclusió social entre gent gran, gent jove, per tal de que estigueu connectats. Actualment el jovent, des de que tenim el sistema informàtic, cada vegada viu més lluny de la gent gran. Penso que s'està tancant cada vegada més a casa, el jovent, i hem d'aconseguir que connecteu, que connectin el jovent amb la gent gran, que és una miqueta el que s'estava parlant abans, no? Una societat cada vegada més endogàmica i tancada en si mateixa, que tendeix menys al voluntariat, en general, i que fa que algunes entitats... O sigui, i per altre cantó, hi ha tot un munt que està efervescent, que és com més participatiu. Vull dir que és molt... A vegades penso que és una mica contradictori, eh? Perquè trobes gent molt participativa, amb moltes ganes de participar tot arreu, i molta gent que no la veus per enlloc perquè es tanca a casa, no? Aleshores, el programa de Ciutat Amiga de les Persones Grans realment és un programa interessant, de llarga durada, de llarg recorregut, que hi ha tota una sèrie d'accions programades al llarg de 4 anys i que a poc es van donant algunes eines. Algunes són de treball d'estudi i que es veuran el seu resultat d'aquí 2, 3, 4 mesos. Altres són de molt llarg recorregut, que es veurà d'aquí un any o dos, i altres són els petites cosetes que hem començat a fer. Pepe, tu ja estàs dintre de... Ell ja té, el Pepe ja té ganes d'engegar, eh? És que amb això precisament és un projecte i bueno, he tingut la sort d'estar implicat en aquest projecte. Molt bé. Es va començar l'any 2014, com has dit, ho promou l'Organització Mundial de la Salut a nivell mundial, qualsevol ciutat que vulgui ser amiga de la gent gran doncs ho pot fer, i és clar, Terrassa, evidentment, doncs va decidir que sí. No és una cosa política, sinó que és una cosa no partidista, sinó que és d'Ajuntament, de ciutat. I es va començar, i van començar a treballar en grup, ens van apuntar, jo sempre he disposat a fer-lo, amb el Jordi també, doncs van participar, van fer el 2014 moltes reunions, i van ser molt positives, es va fer un gran projecte de coses que és millorar la qualitat de vida de la gent gran amb un sentit transversal, a nivell de mobilitat, de salut, d'habitatge, d'accessibilitat, de tots els aspectes que condicionen a la gent gran. Molt bé. Es van fer reunions amb entitats relacionades amb la gent gran proposant quines coses, actuacions, es poden fer per aconseguir això. I van sortir unes 70 o 80 actuacions que s'havien de fer. Estan totes gestionades. Tot això s'ha recollit. Això va ser l'any 2014.
L'any 2015, que s'havia d'aplicar, no sé si s'està aplicant o no, però sí que t'he de dir, Maria Rosa, que la comissió aquesta que van començar i que és una comissió de seguiment, vull dir, no per curiositat allà, sinó per fer un seguiment de tot el que es va treballar, fa un any que no se'ns ha convocat. On la tenim, aquesta, Rosa Maria? I llavors això, què és? És un projecte que s'ha quedat, en teoria, que l'Ajuntament té cartells que diu Terrassa, ciutat amiga de la gent gran. Què és el que s'està fent? I jo reivindico que aquesta comissió de seguiment es torni a reunir, què és realment el que esteu fent, que segur que estareu fent moltes coses als diferents departaments de l'Ajuntament, però ho hem de fer el seguiment, perquè si no això quedaria, doncs aquí el paper, el projecte, els estudis, que són molt, que s'han fet molt, però a l'hora de la veritat, doncs després què? Això de l'any 2015 al 2018 és l'aplicació. Sí, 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 sí. Després s'ha de fer l'avaluació. L'avaluació de l'allò, sí. Però sí, ja sí, t'ho sí, dic, sí, sí, que fa un any que la comissió de seguiment no fa cap seguiment. No seguim, tant, no seguim, no? Pepe, no seguim, ara bé, no, no seguim. No seguim, no? Fem seguiment. Vale. Per tant, et demano que ens convoquis per saber què, com està. Mira, abans, com he dit abans, tenim un consell molt actiu. I participatiu, que, per tant, i participatiu, reivindicatiu. Que ja està bé. I bueno, ja em comprometo aquí mateix que en breu posem un mes? Aquesta comissió. Molt aquesta bé. Comissió. Doncs, aviam com està, doncs, perquè segur que fareu coses aquí. No, i us explicarem fil per randa. Si no et frustra, estudis i que no es porten a la paret. Això és important. A mi m'alegra que aquest programa puguem parlar les coses, deixar les coses sobre la taula, que reivindiqueu els vostres drets o les coses com estan i que la regidora es comprometi a buscar aquesta data. Més que res, Maria, perquè, com diu el Pepe, es va fer un treball molt potent i hem de seguir. No. Jordi, van treballar. A mi el que em sap greu és que tingueu la visió de que la comissió no ha tingut una informació. Hi ha hagut un parell de consells que s'han explicat les accions, però també entenc que potser sí que és cert que no l'ha convocat. Per tant, entenc que rectificar és de savis, em sembla a mi. No tinc cap problema. Em comprometo abans d'un mes de fer-la. Ja anirem. I a partir d'aquí us feu parlant de, naturalment, passarem els comptes, que és el que s'han de fer. En la mateixa comissió, com està el tema i quines accions queden per fer d'aquí a final del 2016. Sí, sí. Com deies, rectificar de savis, la nit dels savis és un programa per proposar, per reconèixer tot això, i també per alleujorar una miqueta, el Consell també té la part aquesta més festiva, més per desenvolupar actes, activitats. Quins actes tenim? Quines festes tenim? Magda diu moltes. Vinga, et deixo la paraula. Moltes, moltes. Primer que... Home, també reivindicar pot ser una festa, eh? No, aviam, del Consell Municipal sempre s'havia organitzat el mes de la gent gran, amb diverses activitats, tot el mes de la gent gran. Vull dir, des de l'inici que ens havíem de muntar nosaltres els estants fins ara, bueno, fins fa un parell d'anys, que ha degut a la crisi, sí que és veritat, que molts diners, bueno, dels que anaven destinats aquí, s'han hagut de destinar a serveis socials, i era lògic. En el moment que estàvem vivint, no era lògic muntar un estant de campionat quan hi havia unes mancances de benestar social. Hi havia, no? Prioritats. I de prioritat, evidentment, de la ciutat. Doncs a partir d'aquí, doncs, hem anat a menys, bueno, s'han fet algunes cosetes, també va sortir la federació que organitza també conjuntament històries amb la promoció de gent gran, i bueno, es fan moltes coses a nivell d'ajuntament o del Consell, on s'aprova el mes de la gent gran, i a partir d'aquí, doncs, cada centre, cada casal organitza les seves activitats i llavors en conjunt, doncs, les que s'organitzen des de dins del Consell. I el Consell ja són, doncs, tots els representants de totes les entitats, no? I aquí cadascú, doncs, proposa, diu, proposa i disposa les que fa. Posa. Alguna altra més, Rosa Maria, que puguem destacar? Perquè ja suposo que també a la Fira Modernista també participen, també, a la Festa, sí, Major, bueno, també, no? És que, bueno, aquí estava mirant, doncs, la inclusió, assajos amb orquestra Terrassa 48, sí, concursos de balls, fotografia, auditori del conservatori, les xerrades que hi ha en el districte 4 i el districte 5, alguns monogràfics, xerrades que es fan a dintre del mes de març, del mes de la dona, hi ha el Dia Mundial de la Salut, que també es fan actes concrets, hi ha poesia que també s'elabora, per exemple, em sembla que és el districte 4, fem també l'Aula Gran, també fa molta poesia.
Vull dir, hi ha un munt d'activitats que generen, ja no parlem dels shows, sí, bueno, de les corals, ja són, de les corals que hi ha a cada entitat, no? Jo crec que és un món actiu i que en aquest cas, i voldria comentar-vos que també se'ns ha demanat a nivell d'Ajuntament doncs, de poder fer el mes de la gent gran, de canviar-lo de mes, a través de la federació. I per tant, també aquesta proposta de canviar-lo de mes. I d'any, no? Aquest any, que aquest any no ho farem. No ho farem, no hi haurà. Per preparar-lo amb més temps, si no a l'abril era molt precipitat. Sí, des de la federació de la gent gran, de retornar a l'espai firal, i per tant, enguany hi haurà com una mena de parèntesi i es farà doncs a l'abril, al mes d'abril, a partir d'ara. Igual es farà el mes de la gent gran juntament amb la fèria d'abril, s'ajuntarà tot. Aviam com quedarà. Aviam com quedarà. Digue'm, Pepe. No, jo és que la festa és fonamental, no? Vull dir, necessitem doncs estar amb els casals, no? L'oci. El que passa és el que deia, no? Vull dir, anem a jugar, per exemple, jo faria la crítica amb el meu casal, que a vegades van a jugar solament, que es fa una conferència, una xerrada al costat, que et de salut, i és una cosa molt important, o sobre les pensions, i que no et venen. I això jo els diria que potser el dia de demà sempre ne diran, perquè els seus nets li diran, avi, i tu què vas fer en aquest temps, en aquest problema? Què vas fer? En què vas participar? Jo, jugant a les cartes, al dominó, i res més. Que s'ha de fer, repeteixo, vull dir que hem de fer concursos, balls, escortides, però què hem de dir? Doncs mira, Juanito, jo en aquell temps vas col·laborar en aquesta comissió, vaig sortir, i això et deixa la satisfacció, perquè si no, no podem estar al mar. Però és que jo també ara vull una cosa que s'ha dit i no vull deixar-la, perquè si no, és fonamental que estic de veritat, perquè m'irrita i és escandalós el que s'ha dit de la residència. La situació de la residència, d'acord, que no depèn de l'Ajuntament, potser no, però la situació que tenim a Terrassa, potser amb altres, és escandalosa. Vull dir, hi ha llistes d'espera de 4 o 5 anys. La persona ha de viure i morir el dia de demà a casa teva, envoltat de la família. Mentre puguis, la meva mare va morir a casa, rodejada en aquell temps al carrer, allà a Can Anglada, doncs que era com un petit poble, perquè els coneixia de tota la vida, i a ella mai va morir als 94 anys. I mai li van dir, perquè a més tenia autonomia, per treure-la de casa, a la casa del fill, amb una residència, ni molt menys. I fins a l'última hora va morir allà. Mentre puguis a casa. Però tots sabem que la llei de dependència, les malalties, l'Alzheimer, hi ha moltíssima gent que a casa no la poden tenir. Que al revés, després d'un temps, aquests cuidadors els han de tractar, perquè no poden. Per tant, ha d'haver una residència. I les residències, quines són les que hi ha? 2.000, 3.000 euros has de pagar al mes. Però com és possible que tu puguis pagar aquesta quantitat, però amb la teva pensió de 900 euros, depèn de la Generalitat, d'acord, la llei de dependència, però quantes residències, places públiques tenim a Terrassa? Doncs a Terrassa són insuficients, 4 o 5 anys, i n'hi ha possibilitats de fer-la. Jo tinc la idea, per exemple, l'antic hospital del Tores de Terrassa, el parc audiovisual, va bé, fa anys, com un intent. Tot això, farem un programa. La residència de mossèn Oms, perdona, diuen que n'hi ha dues plantes que estan tancades. Com és possible? Hi ha 4 anys d'espera. Per tant, l'Ajuntament no és el responsable, però ens has d'escoltar i de bracet què és el que passa. Aquí, Pepe, en aquest programa... Aquí ens trobarem. Aquí, ara com diu la Rosa Maria, agafo la paraula, aquí ens trobarem primer en un programa i després us trobareu políticament i socialment per intentar solucionar, perquè, parlant clar, i perdoneu la paraula, és una vergonya que ens trobem en aquests casos, que no hi hagin places i, a més, les que hi hagin siguin de 2 o 3.000 euros. Per tornar a baixar una mica els fums, jo veig que estem molt alterats, al programa sempre tenim un espai que es diu tranquils, participatius i amb ganes. Tenim l'espai d'oci i de cultura perquè sempre fa falta. Aviam cap on anem aquesta setmana.
Doncs aquí podeu veure la proposta d'aquesta setmana. El Ballet Estatal de Geòrgia ens arriba a Terrassa, al Centre Cultural, el dissabte 16 d'abril a les 20 hores. Està considerada com l'obra mestra de Fokin. L'acció es desenvolupa en dos universos diferents. Un és el món més terrenal i l'altre sobrenatural. Una experiència per tots els públics, però sobretot doncs, motivem a la gent gran que està a casa i que pot, que hi vagi, que passarà una molt bona estona. Com la bona estona que estem parlant aquí, hem deixat el tema de les residències, que en parlarem perquè és indignant i n'hem de parlar, però ja per acabar, vosaltres sabeu opcions de perquè la gent gran tingui una mica més d'autonomia? Com podem possibilitar això, Magda? Aviam, nosaltres des del Centre Cívic tenim moltes activitats amb diverses entitats. Mm-hmm. Vull dir, ara mateix tenim la Festa Major. Però com arribar a la Festa Major? Perquè hi ha gent que igual no pot. Perquè no pot sortir de casa, perquè té barreres, aquesta bueno, autonomia. No? A veure, l'autonomia, clar, és que hi ha moltes barreres arquitectòniques encara a la ciutat, no? Hi ha voreres que no estan amb les voreres en disminució, adaptades per la gent gran, que, bueno, que va en crosses o que va amb el carret. I, vull dir, a veure, si hi ha una disminució, el carrer o la ciutat ha d'estar preparada perquè la gent pugui sortir. Hi ha pisos que no tenen ascensor, viuen, hi ha molta gent gran que no pot sortir, no pot tenir autonomia. Això la setmana que ve ens en parlarem més o menys, encara que aquí a l'Ajuntament de Terrassa, jo sé que estem quasi fora de temps, tenim la Comissió d'Accessibilitat, que es treballa molt bé, som de les ciutats referents, no a nivell estatal, sinó a nivell europeu, i s'està treballant. Queda feina per fer, però estem posant les piles. Jo acabaria el programa, que anem del bracet, aconseguirem moltes coses políticament, tècnicament, amb les entitats socials, reivindicant, i això sí, sent molt participatius. La setmana que ve, el tema teràpia ocupacional, vindran professionals per donar-nos unes quantes idees de com podem ser una mica més independents i autònoms. Gràcies i ens veiem a un altre programa, La nit dels savis. Un dels principals valors de la societat és respectar a la gent gran.